Gràcies, Neus. Encara que no és habitual amb mi llegir, ho faré aquesta vegada perquè hi ha aspectes molt importants que no vull descuidar i vull que quedin també tots molt clars. La proposta que portem avui a la ple de la Paeria de Cervera és un dels més importants en molts anys. Es tracta d'una eina que servirà per millorar l'organització interna de la paeria. Tot aquest procés s'ha portat a terme amb molt treball, moltes reunions i molt esforç en el marc de la mesa negociadora formada per regidors de govern i oposició, assessors de la paeria, representants dels treballadors i els seus assessors sindicals. Estem parlant de que en algunes de les reunions podíem ser perfectament fins a 12 o més persones. Aquestes reunions s'han portat a terme des de fa mesos i amb especial intensitat les darreres setmanes, amb reunions de fins a prop de 5 hores. En el marc d'aquesta negociació s'han establert unes bases de manera que s'acorda, entre moltes altres coses, que totes aquelles treballadores i treballadors que han de tenir un sou més alt s'implementarà aquest increment en les condicions que posteriorment s'acordin. La Neus, la secretària, ja ha llegit en quines condicions. Pel que fa als treballadors que tinguin un salari superior al que surti de la valoració de llocs de treball, no rebran cap rebaixa i se'ls aplicarà un increment anual del 50% del que acordi el govern de l'Estat en la llei de pressupostos anuals. Per tant, és una valoració de llocs de treball en la que entenem que ningú perd. Aquest treball suposa anar a una situació molt més justa, ja que acaba amb les diferències injustificades en els salaris dels treballadors que fan una feina similar i s'actualitza l'estructura de totes les nòmines de manera que només hi figuraran els complements que realment hi han de ser, segons la llei vigent, aplicant un complement anomenat CPT per garantir que ningú veurà rebaixat el seu salari. Les negociacions s'han portat a terme sempre tenint en compte criteris de sostenibilitat econòmica per la paeria i el conservatori. El proper equip de govern serà l'encarregat de fer els propers pressupostos i els membres de l'actual equip de govern que hem format part de les negociacions som coneixedors de que la paeria disposa dels mitjans econòmics necessaris per implementar aquesta actualització salarial. En el cas del conservatori, l'aplicació més gradual de l'actualització salarial ha de permetre al proper equip de govern treballar per aconseguir majors aportacions de la Generalitat, Diputació de Lleida i Consell Comarcal de la Segarra per un equipament absolutament estratègic per a la ciutat de Cervera. Vull destacar especialment la voluntat de totes les parts, representants dels treballadors i del govern de la paeria, així com dels assessors que en tot moment han fet aportacions amb l'objectiu d'arribar a un bon acord. Soc testimoni de que els representants dels treballadors han lluitat per millorar les condicions laborals de tots i cada un dels treballadors de la paeria i el conservatori, de la mateixa manera que els membres de govern hem tingut present en tot moment que l'acord no podia mai de cap manera hipotecar la tasca del següent equip de govern, que serà el que haurà d'implementar aquest acord. Totes les parts hem treballat dur, hem defensat legítims interessos amb punts de vista sovint distanciats, però sempre amb la voluntat d'arribar a un acord i la prova ha estat que aquest acord ha arribat. Personalment ha estat una experiència enriquidora, un exercici de generositat i també de responsabilitat, de posar a prova la pròpia capacitat de resiliència. Tot plegat una experiència, per part meva, puc dir, de creixement personal. Portem al ple un acord històric per la paeria de Cervera i el conservatori i per la ciutat. Un acord que esperem tingui el suport de tots els regidors del consistori, sense excepció. Aquest és un dels acords dels que més orgullós me'n sento des que soc paencap de Cervera. Vull donar les gràcies a tothom, sense excepció, que ha participat, i també gràcies als paers i paeres que donen suport en aquesta proposta històrica per a la ciutat de Cervera. Alguna cosa que vulgueu comentar? Bueno, jo més que res volia felicitar per la feina que ha fet l'equip de govern, els tècnics, els comitès d'empreses, bueno, tota la gent que ha estat treballant en aquest punt, perquè pensem que al final, o sigui, jo ja fa 12 anys que sóc regidor a la paeria de Cervera, aquest tema l'havia parlat tothom, però ningú havia tingut el valor d'agafar i emprendre'l. I bueno, amb el resultat aquest, si avui queda aprovat aquest tema, pensem que endrecem molt el que és el tema dels treballadors i la paeria, i també homogenitza, exactament, tots els llocs de treball integrats a dins de la paeria. Per tant, pensem que és una molt bona feina i nosaltres hi votarem a favor. Nosaltres valorem molt positivament que s'hagi arribat a un acord entre l'equip de govern i la plantilla de personal de la paeria del conservatori. Creiem que era d'extrema necessitat solucionar aquest tema. Estàvem un organigrama, una organització, i començar a solucionar la greu precarització de gran part de la plantilla de l'Ajuntament i del conservatori. El nostre posicionament lògic davant d'una votació d'aquestes característiques sempre ha sigut l'abstenció.
el no haver participat activament, diguem, de les negociacions. Però per als motius que he explicat de la importància d'aquest punt, el nostre vot serà a favor com a sentit de responsabilitat i com a compromís per les properes legislatures. Gràcies, Jordi. Joan? Nosaltres també votarem a favor i coincidim amb l'anàlisi que ha fet tant el PAE en cap com el que han fet els companys de l'oposició que han parlat abans que nosaltres. Voldria destacar sobretot que aquest acord, de fet, són tres parts. La part organitzativa, amb la qual queda estructurada en diferents àrees de la paeria, i que això és una cosa que depèn de l'Ajuntament i que òbviament es pot modificar sempre comptant amb l'eficiència dels treballadors, però depèn de com s'hagi d'organitzar la paeria, es pot anar fent. Però la part, diguem-ne, forta, que és la RLT, està molt ben feta. Cal dir que l'entitat que ho ha fet és experta i ho ha demostrat. Estan molt ben construïts tots els llocs de treball, estan molt ben definides les funcions, estan ben definides els complements que tenen. I després la part, diguem-ne, de la valoració, entenc que ha sigut la valoració que s'ha fet, és una valoració feta, per tant, amb acord de les dues parts, per tant, no hi ha res a dir, sempre hi ha un acord. Només destacar que, òbviament, qualsevol acord que hi hagi, hi ha algun treballador que no hi estarà satisfet del tot. Cal demanar generositat amb aquest treballador, comprensió, i evidentment si és un acord que els seus representants han arribat i han assolit i tothom està a favor d'això, nosaltres evidentment hi estarem a favor. I cal destacar que potser arribem tard, però no és culpa de l'actual equip de govern, és culpa des de fa moltíssims anys que aquesta situació ha anat generant alguns drets adquirits que potser es podien haver evitat, que potser ens hauríem evitat algun contenciós que hi pugui haver, i un petit retret, només un petit retret. Jo entenc que, i això el seu dia ja ho vam dir, entenc que en Pic es va començar a parlar de la negociació de la RLT, s'hauria d'haver evitat fer modificacions de la RLT, perquè això pot haver afectat, ho vam dir el seu dia, que enteníem que es podia haver ajornat aquestes modificacions que es van fer, que fins i tot alguna d'elles va precisament en contra del que diu la definició dels llocs de treball que s'ha fet, evidentment, seguint la legislació. Cal destacar que és una obligació, perquè la llei t'obliga a tenir una relació de llocs de treball i t'obliga a tenir unes categories determinades i t'obliga a tenir uns complements determinats. I, evidentment, a partir d'ara comença una feina amb la qual s'ha de comptar amb els treballadors, que serà la de cobrir aquests llocs de treball amb els procediments específics que es puguin fer i anar aplicant les TPTs que toquin, i al final esperem que en un breu període de temps puguem tenir aquí un acord, aquest acord com ja portat a terme, i hi hagi una estructura feta com està dissenyada ara i hi hagi uns llocs de treball consolidats i que això porti una pau, amb una pau laboral, que és el que ens interessa a tots. Gràcies, Joan. Nuri? Bé, celebrar que finalment tot aquest treball hagi arribat a bon port. Ja fa anys que es va encetar, amb època del Vall d'Aura, una reestructuració, però que no es va poder acabar, i per tant estic contenta de que, bueno, nosaltres celebrem que així sigui, com he dit. I sobretot veure el munt de treballadors de la paeria que estan aquí dona fe de la importància d'aquest moment. Vinga, gràcies per la feina. Gràcies, Nuri. Tothom hi està a favor, però penso que és un punt prou important com perquè doncs, fem la votació amb la càrrega simbòlica que té. Vots a favor? Queda aprovada. Moltíssimes gràcies a tots. Avui és el darrer dia i per tant hi haurà alguns parlaments, hi ha altres punts, però volia avançar això, hi haurà alguns parlaments i per tant ens agradaria que us quedéssiu els pocs minuts que queden. Anem a la part de control, si algú que vulgui comentar alguna cosa sobre algun decret o resolució.
només una resolució referent a la 222 del 18 d'abril en quant era una licitació d'unes obres que es van començar el mes de març. Però clar, resolució és de data 18 d'abril, era per saber el motiu. Són les rampes. Doncs ara mateix no sé què contestar-te, vols dir els baixadors per persones amb mobilitat reduïda. Doncs ara mateix no recordo què és el que va passar amb el procediment. Jo crec que el que va passar, i ens ha passat més d'una vegada, és que vam demanar els pressupostos, sabíem qui s'ho quedava i vam ordenar que comencés l'obra abans potser d'haver finalitzat tots els passos del procediment. És possible que sigui per això. Tot i així, els baixadors per persones amb mobilitat reduïda també van demanar tres pressupostos i li van adjudicar el pressupost més baix. Però sí, és possible que hagi passat això. Alguna qüestió més sobre decrets? Precs i preguntes? Algú vol dir algunes paraules per acomiadar-se? Raimon? A veure, jo aquests últims 4 anys he estat a l'oposició. L'oposició és una mica com un desert, no? El que passa que és un desert que tampoc no acaba d'arribar a la lluna. És un desert i aquí bueno, ens movem, sabem el que sabem, ens entenem del que ens entenem, però jo des de la meva posició he intentat fer una oposició constructiva i a les coses que m'han semblat a mi que eren positives per Cervera he votat que sí i a les coses que m'han semblat negatives per Cervera he votat que no. És el que he estat fent aquests últims 4 anys aquí com a PAI. Gràcies, Raimon. Jordi? Bueno, nosaltres voldríem fer una mica de balanç d'aquesta legislatura amb totes les coses positives que hem après i que hem pogut aportar. Farem una relació de coses. Estem contents d'haver-ho fet diferent, demostrant que una altra forma de fer política és possible. Estem contents d'haver fiscalitzat l'acció de govern i de presentar propostes reals, aplicables i transformadores. Estem contents dels aprenentatges i coneixements adquirits sobre una institució com la Paeria. Estem contents d'haver estudiat el funcionament d'una institució pública local a nivell de partides pressupostàries, reconeixements extrajudicials de crèdit, mocions, liquidacions, informes d'intervenció, de secretaria i un llarg etcètera. Estem contents d'haver participat en tots els números de la revista Paeria, aportant la nostra visió de la política municipal. Estem contents d'haver presentat mocions i que algunes fins i tot s'hagin aprovat per unanimitat. Estem contents d'haver treballat per Cervera i d'haver fet propostes per millorar la vida dels veïns i de les veïnes. Estem contents perquè hem estat coherents amb el que defensem. Estem contents d'haver retornat part de les retribucions rebudes com a càrrec electe a projectes socials realitzats per entitats cerverines. Estem contents que gairebé tots els grups municipals ens hagin escoltat amb respecte i hagin valorat la nostra tasca i la nostra feina. Estic content que un grup que té actualment representació desaparegui de la política municipal. Estem contents d'haver actuat com a grup, consensuant, argumentant i decidint el posicionament en el si de l'Assemblea Local de la CUP. Estem contents que certes dinàmiques del consistori estiguin canviant. Estem contents de les relacions que hem iniciat amb els tècnics de la casa i amb la seva bona predisposició per donar-nos suport i assessorament. Estem contents del treball que hem realitzat amb els altres grups progressistes que formen l'oposició. Estem contents de la nostra participació en les reunions de treball on hem estat convidats. I estem contents que, des de l'oposició, hàgim aconseguit un canvi de certes polítiques i decisions de l'equip de govern. Estem molt contents i esperem que diumenge vinent continuem disposant de la confiança de la gent de Cervera per poder fer possible moltes de les polítiques i propostes que presentem al nostre programa electoral, amb el convenciment que podrem canviar certes dinàmiques i fer així més propera la institució a la ciutadania. Esperem retrobar-nos el 15 de juny en la constitució del nou ple per als propers 4 anys, per Cervera i pels cerverins i les cerverines. Moltes gràcies per tot.